gent ja comença a celebrar. La passada és boníssima. Boníssima, buscant Arjona, contra un d'Arjona, continua encara Arjona, continua encara Arjona, xut, gol, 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 gol. Arjona busca novament a Juanto, aquesta és perillosa, ja aquesta és molt perillosa. És un 1 contra 1 de Juanto, continua encara Juanto, continua encara Juanto. Ja és dins d'àrea, continua encara Juanto. Prova de fer el xut, gol, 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 gol.